Molt bona nit a tothom. Ara sí, ara anem a començar l'acte. I és un plaer donar-vos la benvinguda en nom del comitè parroquial aquí a Andorra la Vella. I perquè no oblidem, la capital del Principat d'Andorra. Que fa dies que no ho dic. I també la capital dels Pirineus. Estem molt contents de poder organitzar aquí a Andorra la Vella aquest acte de presentació del candidat a cap de govern pel Partit Demòcrates d'Andorra a les pròximes eleccions al Consell General. I també estem molt contents, jo diria que hi ha hagut un moment que hem estat preocupats també, però ara estem molt contents, molt emocionats per poder-vos acollir tan nombrosos en aquesta nit tan especial. Això, al meu entendre, demostra dues coses. Per un costat, la bona salut del projecte de Demòcrates i per un altre costat, el suport al Xavi Espot. És cert que la sala presenta un aspecte impressionant, vista des d'aquí, realment és impressionant. Jo no recordo mai aquesta sala tan plena. Ni el dia que va vindre el Rafael la vam tindre tan plena. S'ha de dir, s'ha de dir. Es respira il·lusió. Il·lusió amb el candidat, il·lusió amb el triomf. Es respira convenciment. Convenciment que el nostre és el millor candidat. I se sent l'emoció de les eleccions. Què guanyarem? N'estic segura. Perquè DA és una força política consolidada, solvent, preparada per continuar governant aquest país, per continuar en la tasca de govern després d'aquests 8 anys de govern amb el Toni Martí. Se sent la presència i el recolzament del territori, perquè, a part que tenim la majoria al Consell General, també s'ha de dir, vulguin o no, i no hem de dir amb la boca petita o hem de dir amb la boca ben grossa, els comuns, dels 5 comuns del Principat, dels 7, els governa DA. I a Sant Julià també hi són presents. La feina feta als comuns és una feina important. Ens avala, i estic segura que avalarà també el candidat. Perquè les parròquies són l'essència d'aquest país i avui les sentim al costat. Sabem que el Xavi Espot serà o ja és el candidat a cap de govern de Demòcrates Andorra. Però el que sentim de veritat és que el Xavi Espot serà el proper cap de govern d'Andorra. Ens ho diu el cor, però també ens ho diu el cap. El Xavi és una persona compromesa, preparada, experimentada, formada, dialogant, que toca de peus a terra. Una persona amb caràcter i força per defensar el projecte DDA i per defensar Andorra. Un projecte clar,
transparent, participatiu, un projecte que miri el futur de les noves generacions d'andorrans i d'andorranes i el futur d'aquest país, però que no oblidi d'on venim i qui som. El Xavi es pot reuneix aquestes qualitats que he dit i moltes altres. Podem parlar també de rigorositat. En vull destacar una altra també, que és, i ens ho ha demostrat, una persona propera. I això també és molt important al nostre país. I com no, també té una gran virtut. Una gran virtut que compartim tots els que estem presents avui en aquesta sala, i que és l'estima per Andorra, pel nostre país. I això el Xavi ho té inherent. Aquesta estima pel nostre país ens uneix i ens fa forts, i ens farà guanyar les eleccions. No només Xavi, sinó no només Xavi es pot, sinó Xavi guanyarem. Moltes gràcies, estem amb tu. Uf, quin goig veure aquesta sala tan plena. Bona nit a tothom. Quan estava preparant el discurs que el Xavi em va demanar d'escriure, recordava la primera roda de premsa que vaig fer fa gairebé 4 anys al Pas de la Casa. Els companys Units per al Progrés d'en Camp i Demòcrates per Andorra m'acabaven d'escollir com a candidat a les territorials per a les eleccions generals del 2015. Faltaven pocs mesos, de fet, poques setmanes, per les eleccions i em van dir: has de fer una roda de premsa explicant les propostes que tenim pel Pas de la Casa. I ens vam trobar un matí d'hivern, d'aquells matins glaçats amb un sol radiant en un hotel per preparar les meves declaracions. Recordo, de tots els que estàvem allà, que em parlaven tots a la vegada, tots em donaven consells, tots em tranquil·litzaven, o si més no, es pensaven que em tranquil·litzaven. I al final, la roda de premsa va anar com havia d'anar. Cap dels periodistes va fer les preguntes que havíem previst. I no vaig passar cap dels missatges que havíem dit que passaria. Amb el temps em vas aprenent. Si he de dir la veritat, més d'una vegada, durant aquell dia i durant tota la campanya electoral, vaig pensar: per què t'has ficat amb això, Maria? I m'hi vaig ficar perquè, de fet, ja feia anys que m'havia anat ficant a poc. El 2011, pocs mesos després que Demòcrates per Andorra guanyés les eleccions, em van convidar a participar en unes reunions, uns sopars, més ben dits, de joves, que d'alguna manera o altra simpatitzàvem amb el nou govern. N'hi havia alguns que ja ocupaven algun càrrec, al Consell, al Govern o en algun comú, però la majoria no teníem res a veure amb la política. Des del punt de vista de discutir qüestions polítiques en profunditat, aquells sopars de joves no van tenir gens aquest efecte, però sí que van tenir un efecte molt millor. Tota una sèrie de persones nascudes als anys 70 i 80 ens vam conèixer molt millor. En alguns casos veníem de tradicions polítiques diferents. Els nostres pares s'havien presentat en eleccions. En altres casos no hi havia cap tipus de tradició política familiar. Però el cas és que aquelles trobades van servir per desfer molts perjudicis i per adonar-nos que hi havia una nova generació que des de la diversitat teníem coses en comú. Teníem idees, projectes compartits, pels quals valia la pena tirar endavant i ficar-se en política. Han passat els anys i d'entre els participants en aquell sopars han sortit consellers generals, ministres, secretaris d'Estat i consellers de comú. I per si algú tenia algun dubte, entre els participants en aquell sopar hi havia el Xavi. Aleshores, encara no era ni ministre, just acabava de ser nomenat secretari d'Estat de Justícia Interior. Personalment, i per la meva professió, coneixia el Xavier Espot Batlle, del qual el record que en tinc era d'un batlle disciplinat i rigorós, molt rigorós amb les seves decisions. Aquest rigor i aquesta disciplina l'he pogut copsar de primera mà treballant colze a colze en aquests darrers 4 anys al Consell. Val a dir que no sempre hem estat d'acord amb els postulats inicials. En certs casos teníem de partida visions diferents, però sempre, sempre hem arribat a un punt de consens. El Xavi és innegablement una persona de diàleg i de consens. De fet, per això avui el nostre candidat a cap de govern a les properes eleccions ha fet el consens entre els joves de la meva generació i d'altres generacions. Genera la il·lusió que els joves necessitem per creure en la política i la que dels no tan joves esperen continuar per creient-hi. Té clar d'on venim, on som i cap on volem anar. I això és possible per la seva mentalitat oberta i moderna,
que no per oberta i moderna menys té la tradició. Tot el contrari, perquè la tradició, entesa com el bagatge que ens ha permès convertir-nos en un país de prosperitat i la modernitat, no estan renyides. El Xavi, en la seva pràctica política, ho ha tingut i ho té clar. En els diferents àmbits, sota la seva responsabilitat, han pres reformes valentes i necessàries. Aquest és el cas de la reforma global de l'administració, tot respectant la nostra tradició jurídica andorrana, però també les actuacions al capdavant dels ministeris d'Interior i d'Afers Socials. En aquest àmbit, precisament, és on el seu tarannà, proper al ciutadà, s'ha fet més palès. La seva sensibilitat, contrària a qualsevol tipus de discriminació i en favor d'una igualtat real, li ha valgut el reconeixement de diferents col·lectius socials. El Xavi combina modernitat i tradició i que sap passar per sobre de vells perjudicis ideològics. Representa la centralitat política que Andorra necessita i que tots necessitem. Donant pas a la seva candidatura, estem donant pas a una nova generació de polítics. Si avui el Xavi és candidat a cap de govern i si avui una nova generació d'andorranes i andorrans que ens sentim plenament representats, és gràcies també a que generacions més grans ens han anat obrint el camí, ens han fet part d'un equip i d'un projecte i han anat cedint responsabilitats. Gent que va contribuir a forjar aquest consens transversal que és Demòcrates per Andorra, que ha permès que persones com el Xavi estiguin avui al capdavant del projecte. Amb alguns d'ells he tingut la gran sort de poder compartir aquest camí i la sala avui n'està plena. A tots ells, el nostre agraïment, el meu agraïment. Un agraïment que, com no pot ser d'una altra manera, va especialment dirigit al nostre cap de govern, el Toni Martí, a qui tinc l'honor de cedir-li la paraula. Moltes gràcies. Bona nit a tothom. Abans de pujar estava parlant amb l'Edislau Baró i em deia, diu, fa goig això, eh? Diu, i després d'aquests 8 anys amb el que he caigut, fa goig de veritat. I diu la Maria, i em parlaré al llarg del meu discurs, que és veritat que és l'hora de nous polítics d'una nova generació. I em diu el Gilbert Savoia que tenim aquí guardats les autoritats amb el nostre nom cada lloc que ens hem de col·locar. I el Gilbert em diu, mira tu bé, Toni, perquè aquesta és l'última cadira que t'he reservat. Per tant, és veritat que tot té el seu moment a la vida, no? I avui pujo en aquest escenari, és veritat que he tingut la sort de fer discursos en fòrums internacionals multilaterals importants. I quan parlo a l'ONU, que vosaltres ho veieu, normalment quan parlo jo ja queda poca gent, no? I la sala és molt més gran que aquesta. Per tant, aquest és el discurs que tindràs l'honor de concloure on hi ha hagut l'assistència més gran que s'ha viscut a Andorra. Us en vull donar les gràcies, perquè després de 8 anys, com a cap de govern, però avui com a militant, veure que hi ha aquí més de 900 persones, amb 25 anys, diguem-ho així, en centocometes de carrera política, mai ho havia vist. Moltes gràcies de veritat. Doncs pujo en aquest escenari no com a cap de govern, sinó com un militant més de Demòcrates per Andorra i també com excandidat. No? És candidat a tot. Avui és el dia del Xavi Espot. I jo us hauria de parlar, perquè si ens m'ho han dit, d'ell. Però com que la veritat és que si algo té el Xavi Espot, la rigorositat, aquesta seriositat, jo aquestes característiques potser les tinc, però no les tinc constants. No? Per tant, faré una mica el que vull i, evidentment, parlaré una mica del Xavi Espot, solament faltaria, però també parlaré de mi. Ho dit d'una altra manera, que quede menys presentuós, us parlaré del Xavi Espot a través meu, a través de mi. Jo vaig aterrar al món de la política ja fa més de 25 anys. A les eleccions generals de l'any 1993 vaig ser elegit per primer cop conseller general. I vaig aterrar, jo diria que, com ho diria, com una mica de casualitat, jo diria, hasta de rebot. Perquè ni el meu partit, aleshores, ni la candidatura que encatxalava l'Estanislau Sangrant no eren favorits de lluny per guanyar la parròquia d'Escaldes-Engordany.
I de fet portàvem, perquè la democràcia també va així, portàvem molts anys perdent, però vam guanyar allò que també passa en política moltes vegades contra el pronòstic. A més, dic que vaig arribar una mica de rebot a la política perquè tota la meva generació, i en veig molts aquí, el Vicenç Mateu, el Jordi Cinca, no em vull descuidar ningú, el Ladislau Baró, Gilbert Saboia, l'Àngel Mortés, per saltar els que estan a primera, teníem 30 anys. I tots també vam arribar, diguem-ho així, una mica de rebot a la política, perquè el procés constituent va jubilar precipitadament gairebé tota una generació de polítics, a l'excepció d'una persona, el Miquel Aleix. És per dir-te si els andorrans tenim seny. Doncs bé, el Xavi també va arribar una mica de rebot a la política. Va ser el Marc Vila qui va tenir l'encert de fitxar-lo com el seu secretari d'Estat de Justícia Interior, això era la tardor del 2011. I en menys d'un any, el juliol del 2012, el Xavi estava assegut a la taula de govern com a titular d'una cartera complicada que és la cartera de Justícia i d'Interior. Ha sigut, diguem-ho així, jo penso que ha sigut, i això és la gran força del Xavi, ha sigut una mica com aquell convidat al que ningú espera i que acaba sent el protagonista de la festa i sense voler-ho, que això encara té més mèrit. No? Però Xavi, estigues tranquil perquè arribar de rebot a la política no és cap problema, a mi no m'ha anat del tot malament, no? Per dir-ho sense. No? Els que hem compartit taula de govern amb el Xavi hem vist com a poc anava guanyant autoritat. Al principi tots li reconeixíem una capacitat tècnica. Quan hi havia alguna qüestió jurídica, tots buscaven evidentment el criteri del Xavi, per la seva professió, per la seva seriositat, com deia la cònsul d'Andorra Vella. Després va assumir la cartera d'Afers Socials, que era un àmbit en el qual ell no tenia experiència. I allà ens vam adonar que el Xavi tenia una gran capacitat per fer una gestió rigorosa i a la vegada en parlava la Maria Martisella, molt propera a les persones. Per tant, ja no era un perfil tècnic, sinó que vam descobrir un gran perfil, sobretot empàtic, i una paraula que no s'ha dit avui, i humà. I humà. Perquè amb els temps que corren, tindre aquesta característica de ser humanista és un gran valor. No? I a poc, com deia, ha anat guanyant autoritat. Fins al punt que avui tots li reconeixem també una gran capacitat política. El govern portem 8 anys, fent reformes, agafant decisions que no sempre són populars i també intentant-les explicar. I l'altre dia vaig anar al comitè parroquial d'Escal de Sant Gordany i vaig escoltar el Xavi i les explica i resulta que passin millor. I això em satisfà perquè hasta les entenc jo mateix, tot i si cada una les que he fet. No? Perquè aquests anys el govern m'han fet adonar que cal, i això és la veritat, un candidat que connecti també amb les noves generacions, que sàpigui traslladar un projecte de país que és un país que té ser centrista, que té ser reformista i ho té de generar, té de generar aquesta il·lusió sobretot a les noves generacions. Perquè en definitiva tot el que fem, cada dia que ens aixequem en gestió pública és per tots vostès, però sobretot per les noves generacions. I aquesta persona, sense cap dubte, té un nom, hasta el gastarem aquesta nit, es diu Xavier Espot. No? Abans us he parlat de 1993, del moment en què moltes persones de la meva generació i jo mateix començàvem a fer política. Era, a més, un moment de gran optimisme, me'n recordo com si fos ara, Andorra i el món. I havia caigut símbols importantíssims com el mur de Berlín i, a més, la democràcia expandia per tot arreu. I, a més, l'economia creixia i també ho feia, evidentment, el benestar i també les oportunitats. I a Andorra acabàvem d'aprovar la Constitució que establia sobirania popular plena i ens obria les portes de la comunitat internacional. Les persones de la meva generació vam començar a fer política en aquell moment d'optimisme. Però, en canvi, ens va tocar, Xavi, assumir les plenes responsabilitats de govern en un moment molt diferent. El 2011, quan vam arribar a govern, Andorra passava per la pitjor crisi econòmica des de la Segona Guerra Mundial. I quin ha estat l'objectiu primordial del govern? Poder tornar l'optimisme a la gent, especialment a gent jove. Perquè sempre he tingut la sensació, potser compartida per companys que eren al Consell General l'any 1993,
que aquell impuls dels anys 90 del segle XX potser no el vam saber aprofitar prou bé. I és per això que nosaltres tenim també una responsabilitat històrica i ja hem tingut una responsabilitat històrica de ficar ordre a casa durant aquests últims anys. Perquè jo vull que les persones que avui us interesseu per la política, persones que potser fa uns mesos no hauríeu pensat que estaríeu en un acte tan impressionant com aquest, pugueu començar a participar de la vida pública del nostre país amb el mateix, sobretot, optimisme i les mateixes ganes que ho vam fer ja fa més de 25 anys, molts des que avui també deixarem la política. Perquè, a més, nosaltres hem tingut de fer el necessari per ficar ordre, ho dic abans. Però si tu, Xavi, tens la confiança de la ciutadania i acabes sent cap de govern, viuràs, perquè això va amb el càrrec de cap de govern, viuràs moments de solitud. Però en el fons, n'estic convençut, mai estàs del tot sol. Perquè saps, si jo hi he pogut comptar, saps que tindràs un equip, uns ministres, uns secretaris d'Estat, uns consellers, uns cònsuls, una majoria parlamentària, un gran partit i sobretot la gent del carrer. I sobretot la gent del carrer. Perquè en els moments de més dificultats és amb la gent del carrer que tens de saber envoltar i escoltar-los. Si finalment arribes a cap de govern, jo no diré que et deixem un país amb les mateixes perspectives que es vivien d'il·lusió l'any 1993 quan nosaltres vam començar a fer política. Tant Andorra com la resta del món hi han hagut, hi han encara, alguns núvols foscos a l'horitzó. Però també, evidentment, he de dir que no ho hem pogut fer tot. Ni hem pogut complir també amb totes les expectatives i també com persones humanes hem comès errors. Però també hem fet grans reformes. I avui ho vull dir de forma clara i de forma molt emotiva. Hem fet grans reformes que feia anys i anys que s'esperaven. Hem obert l'economia perquè s'ha parlat massa i massa de d'altres pilars econòmics i era impossible obtenir-los si no obríem l'economia. Hem impulsat un model fiscal homologable i atractiu i ja se'n parlava del 2011 al 2015 que ens ha permès de firmar comerç de doble imposició i no penalitzar les nostres empreses a l'exportació. I a més, i també vull dir de forma molt clara, han fet polítiques socials com mai. I estem fomentant una cosa que té de ser vital per a una societat que té de ser justa entre tots, estem fomentant un país molt més inclusiu entre tots. Hem reformat les competències i transferències dels comuns, premiant, i vull felicitar els cònsuls, premiant no l'interès de la capital, ni d'Escalde de Sant Gordany, ni de les altres cinc parròquies, l'interès nacional. I hem augmentat, ara que hi ha tantes manifestacions a França sobre el salari mínim, en els moments més delicats vam pujar el salari mínim i no ho vam fer una vegada, ho vam fer quatre vegades, quan estàvem en plena recessió. I això és l'únic comentari que faré, perquè si alguna cosa té aquest partit és que defensem les nostres idees i ho podem fer sense criticar els altres. Però això, d'altres, abans que nosaltres arribéssim al govern ho podíem fer, perquè no feia falta cap majoria absoluta, era una voluntat política de sensibilitat social i es feia mitjançant decret. Hem equilibrat amb els comptes públics perquè generar grans dèficits, en definitiva, pressupostaris, avui és sinònim d'una tributació exagerada de cara al futur. Segurament hem parlat menys que alguns, però estic convençut que hem fet molta més feina i moltes vegades amb molt silenci i moltes vegades en solitud. Aquest conjunt de reformes han permès que avui Andorra sigui un país respectat i escoltat a l'escena internacional. Un país que ja no figura en cap llista negra o grisa de cap organisme internacional. I això ho diem molt de pressa, però darrere hi ha un esforç, no dels polítics, sinó del tot el poble andorrà que vull saludar perquè ha volgut, ajudant aquestes reformes, creure que un futur, sense negar el nostre passat, d'esperança i de progrés, és possible respectant les regles internacionals. Perquè aquests 8 anys han tingut de servir per això. Tenen d'haver servit per això. Per això cal una continuïtat de moderació,
de centrisme i de reformisme. Ara bé, també hem viscut situacions molt complicades, especialment els últims anys, en què alguns moments, jo diria que en alguns moments s'ha traspassat línies que fins ara a Andorra sempre s'havien respectat. Línies que alguns han fet l'error d'utilitzar-les per dividir també la societat. Tantes, em giro cap a molts companys de govern, tantes i tantes acusacions injustes per res. Tant anar a la justícia a defensar els nostres honors o anar a la fiscalia a defensar els nostres familiars per res. Perquè no és l'Andorra que ens mereixem els que estem aquí ni que esperen els que estan a fora. Vull aplaudir, doncs, la fermesa que s'ha tingut en moments difícils que hem tingut al llarg d'aquesta legislatura. I espero, perquè som així els demòcrates per Andorra, i espero i ho espero de tot cor, que els futurs governs, i diguem-ho així, Javier, siguin del color i del partit polític que siguin, no hagin de viure algunes situacions de tensió, de crispació i de falta de respecte que hem viscut nosaltres. Vull dir passant que aquestes situacions complicades també s'han pogut superar gràcies a les reformes que hem impulsat els darrers anys. Sense aquestes reformes, segurament avui no estaríem aquí. A vegades sols, però jo entenc que era la nostra responsabilitat col·lectiva. Sempre he dit que un polític, la pitjor decisió que pot agafar és no agafar mai cap decisió. A veure, Xavi, tu has viscut tots aquests canvis, amb l'intensitat, a més, d'haver sigut ministre d'Andorra. Tu ara tens l'experiència perquè has hagut de fer front també a les gestions del dia a dia. Però segurament tu també, com molts altres, has participat i potser no ens n'adonem avui, estimats amics, durant aquests 8 anys en un projecte que és tan nostre, que és tan genuïnament andorrà, que és, com l'història ens ha demostrat sempre, reconvertir-nos per tornar a ser. I per tornar a ser i fer possible la nostra història, que és una història mil·lenària, que té un gran futur, i els andorrans masses vegades som massa crítics amb nosaltres mateixos i ens hem de creure més la gran esperança que hi ha de futur. L'important, doncs, és que Andorra avui té nous horitzons. Després d'haver fet moltes reformes i d'haver recuperat, no sense mal, el camí del creixement. Uns nous horitzons en els quals el Xavi, sobretot tu, Xavi, si tens aquesta responsabilitat, haureu de traçar un nou camí de prosperitat que té de ser una prosperitat no especulativa, assentada, duradera per Andorra en el temps. Deia Winston Churchill que el polític que guanya una guerra rarament pot governar la pau. Ara això ha quedat bé, això. Ha quedat bé, llavors dirà, què vol dir amb això? Ara fem-ho distès. Això vol dir que és l'hora de plegar, per dir-ho així, no? Però ho dic amb unes formes potser més políticament correctes i sobretot amb una assistència com la que hi ha avui, no? Dic que els mandats que estableix la Constitució, que són dos, és una bona cosa. Perquè cada moment té les seves necessitats. I moments històrics diferents requereixen, dins de la continuïtat, de persones també diferents. El meu desig és que la persona que assumeixi el càrrec de cap de govern, després de mi, ho faci molt millor que el que he fet jo. I aquest hauria de ser el desig de totes les persones que deixen un càrrec públic, perquè vol dir que Andorra sortirà guanyant, que tots nosaltres, en definitiva, hi sortirem guanyant. Estic segur que el Xavi Espot ho farà millor del que ho he fet jo. Jo ho dono per fet que hi ha reals possibilitats que puguis guanyar, no? Però això també li cal el suport de molta gent. Per això li cal, i avui heu demostrat, el suport de tots vosaltres. Deixeu-me acabar així. En el llarg, jo diria que en el llarguíssim llibre
de la història d'Andorra hi han escrit moltes mans, moltes persones i molts actes i molts fets. Fins i tot hi ha hagut moments en què semblava que el llibre s'acabava i que no hi podia haver dit noves pàgines per al futur. Però Andorra, com sempre, continua sent Andorra. Crec modestament que al llarg dels últims anys hem recosit el llibre amb noves pàgines en blanc, perquè les noves generacions, les generacions més joves, les puguin omplir de contingut. És, Xavi, és el millor honor que ens podeu fer a tots nosaltres, els que deixem la política, però sobretot és el millor favor que us podeu fer a tots vosaltres, a tots nosaltres com a col·lectiu. És el vostre moment, és el teu moment, que aquests 8 anys que han sigut difícils portin amb continuïtat, liderat per el que serà el pròxim cap de govern d'Andorra, si així ho desitgen els andorrans, 4 anys de consolidació d'una feina llarga i difícil de 8 anys. Jo vull felicitar, ho dic personalment avui, davant de 1.000 persones, això és una cosa, davant de 1.000 persones, que quan el Xavi ens va fer l'honor d'encapçalar Demòcrates per Andorra va haver un alliberament col·lectiu al govern, perquè sabien que hi havia continuïtat amb un projecte que hi creien de forma molt ferma. Abans de donar la paraula al Xavi Espot i abans de rebre, si ho enteneu oportú, l'aplaudiment que potser em mereixo, hi haurà doncs l'aplaudiment. Jo, en tot cas, abans d'acabar, la meva gratitud com a Toni Martí, ja no ni com a cap de govern, però el suport que m'heu mostrat. Hi haurà un vídeo del Xavi Espot. A mi m'han dit que em quedi assentat en un taburet. Doncs ja no serà l'última que diuen, n'hauré tingut 2 aquesta nit, no? Una guardada i una aquí llogada. I en tot cas, desitjo pel bé d'Andorra que el poble andorrà no s'equivoqui i que escolleixi una gran persona, un gran humanista, una persona seriosa, una persona honesta, una persona en definitiva que s'estima Andorra, com tots els que esteu avui presents. Moltes gràcies. El Xavi, o el Moixo Mon Amour, com ens hem anomenat tota la vida, amb el Xavi hem crescut junts des dels 3 anys, ens uneixen uns lligams meravellosos, un afecte, un respecte que pocs amics aconsegueixen. El vaig conèixer des dels 3 anys, el vaig tindre a l'escola. Era un nen molt obedient, molt bon nen. Molt espavilat, molt obert, era molt madur de petit ja. Jo sempre li deia a sa mare, no? Tenim un adult i no un nen petit, no? Des d'aquella adolescència, on m'han coincidit a classe, m'ha fascinat la lletra que tenia. Té una lletra espectacularment exacta i correcta. Sempre ha sigut molt detallista, molt aplicat, no? amb tot el que fèiem a classe. El Xavi és un gran amic meu, és una gran persona, té una ment brillant, sap escoltar, és molt bon amic, sempre està al costat. Quan el necessites, no falla mai, això és sempre estar allà. És una persona sèria, honesta, és molt reflexiu i després el Xavi té una cosa, no? Té un sentit comú abrumador, no? El vaig conèixer quan va venir a treballar a la batllia. Jo era batlle i ell va entrar com a secretari judicial. A més de ser una persona molt treballadora, és algú que té una immensa capacitat de treball. Una encaixada de mà del Xavi val més que qualsevol paper signat o segellat. És una persona dedicada als altres, sempre ha estat molt dels seus amics, sempre ha estat molt d'ajudar i crec que és algo que al llarg del temps i avui en dia amb la persona que s'ha convertit doncs, encara més, no? I d'alguna forma doncs, una cosa no es pot dissociar de l'altra i la persona que és la que el fa ser també la persona política i la persona d'estat que és avui en dia. Quan érem petits, a aquesta edat, jo els tenia amb una rodoneta quan anàvem a fer expressió corporal i me'ls mirava i deia, algun dia un d'aquests serà ministre i per què no cap de govern.
pensava jo, eh? I jo diria que el Xavi és un servidor del seu país, dels seus amics. Bueno, el Xavi és un servidor a tot arreu on està, no? El Xavi fa tot amb passió. Per una Andorra de futur, el Xavi pot aportar moltíssimes coses. Té una ment brillant, jo sempre penso que és un batlle nat, és una persona molt justa, que porta molt consens. Té un costat molt d'artístic, sensible, que també l'aproxima molt a la gent, no? Entén des del que té el problema més gros al que el té més petit, no? I això el fa un bon servidor públic, no? Xavi, t'animo perquè sé que ho faràs molt bé, que tens totes les qualitats que calen i sé perquè, sobretot, estimes aquest petit gran país que és Andorra. Bona nit, amigues i amics. La veritat és que se'm fa difícil començar aquest acte tal i com l'havia pensat, no? Se'm fa difícil, després d'haver vist, d'haver escoltat aquest vídeo, on hi ha persones de la meva família, on hi ha amics meus, on hi ha companys de feina que m'estimen i que jo també estimo, no? I també se'm fa difícil iniciar aquest Parlament tal i com l'havia previst, en veure-us a totes i a tots vosaltres, no? Tan nombrosos. Mai m'hagués imaginat que realment avui aquesta sala estaria com està, no? Alguns de vosaltres, alguns dels que esteu aquí, em coneixeu força, no? Però també és cert, doncs, que alguns altres potser no em coneixeu tant, no? Però, malgrat això, en certa forma, heu vençut el benefici del dubte i heu decidit estar aquí, no? I, per tant, abans que tot, abans de començar les paraules que tenia previstes, jo el que us voldria dir d'una forma absolutament sincera i amb el cor és gràcies. Gràcies de veritat per haver vingut avui aquí. També vull donar les gràcies, ho vull fer molt especialment, a la Conxita, a la Maria, al Toni, evidentment, a tots, ho deia, a tots els familiars, a tots els companys de feina, a tots els amics que heu participat en aquest vídeo, i també vull donar les gràcies, crec que avui ho he de fer i ho vull fer, tal com ha dit la Maria, a aquesta generació de polítics, representada en primera persona pel Toni, pel cap de govern, que ha fet possible, no?, que persones com jo avui arribem fins aquí. Avui m'agradaria explicar-vos quina Andorra veig per al futur, no? Evidentment, és una qüestió llarga, és una qüestió complexa i, per tant, no us la podré explicar d'una forma detallada en un Parlament de mitja hora. Però també és cert que tenim alguns mesos per endavant, no? D'ara fins a les eleccions generals, que seran a finals de març, a principis d'abril, en què, evidentment, tindrem l'oportunitat de veure'ns tot sovint, amb tots i totes de vosaltres, d'intercanviar impressions i en què també tindré l'oportunitat d'explicar-vos quin és el meu projecte de futur per al nostre país d'una manera més concreta del que ho podré fer avui. Tot i així, sí que entenc que aquesta nit marca l'inici d'un camí, no? Marca l'inici d'un camí que jo no vull recórrer sol. No només no vull recórrer sol, sinó que avui, veient-vos, a tots i a totes els que esteu avui presents, tinc molt clar que no el recorreré sol. Al llarg dels últims dos mesos,
des que vaig acceptar ser el candidat de Demòcrates, no m'he cansat de repetir, ho he dit en els diversos comitès parroquials, que Andorra no és una democràcia presidencialista. De fet, Andorra, el Toni parlava abans del procés constituent, en aquell moment la voluntat va ser la de conformar una democràcia parlamentària, una democràcia profundament parlamentària. I ja us dic ara que crec que ha de seguir sent així. En tot cas, aquesta és la meva opinió. Per tant, jo entenc que l'encàrrec que se m'ha fet d'encapçalar una candidatura nacional és molt important, però evidentment no és una candidatura unitària. Aquesta candidatura després s'haurà d'acompanyar, haurà d'anar acompanyada de diverses candidatures parroquials. Per això us dic que aquest camí que formalment comença avui jo no el faré sol. I de fet no em refereixo només, evidentment, a les persones que conformaran aquesta candidatura nacional i les diverses candidatures parroquials, sinó que evidentment em refereixo també a tots i a totes vosaltres. Perquè, si bé, òbviament, jo tinc una idea, tinc un projecte del que vull per al nostre país, també, i crec que és molt important, també m'agradaria que totes i tots vosaltres m'ajudéssiu a omplir de contingut, a donar forma a aquesta idea i a aquest projecte. Mireu, els andorrans crec que no ens hem d'inventar sofisticats sistemes de participació de la gent del carrer en la política, no? Crec que la participació massiva en aquest acte avui demostra precisament doncs, que això no és necessari, no? Perquè, en certa forma, jo ho entenc així, la participació directa de les ciutadanes i dels ciutadans en la política al nostre país la vivim cada dia, no? Però, en qualsevol cas, segur que tindré l'oportunitat d'anar-me trobant amb totes i amb tots vosaltres al llarg d'aquests mesos que vindran, no? que ens atansaran fins a les eleccions. De fet, en les últimes setmanes ja he vist a molta gent, no? En els diferents comitès parroquials on he assistit, que en molts casos fins i tot s'han convertit en autèntiques reunions de poble, no? I en aquestes reunions he de dir que hi ha molta gent que m'ha encoratjat, hi ha molta gent que m'ha donat ànims i, de fet, crec que me'n faran falta, i també hi ha molta gent que m'ha donat molt bones idees. Bones idees de les quals, ja us dic ara, que n'han pres molt bona nota i que s'incorporaran en el programa sota el qual concorrerem a les properes eleccions. També he de dir que m'he trobat moltes persones, fins i tot pel carrer, no? I a través de les xarxes socials, penso que també és un instrument molt important avui en dia, no? I per tant, tots aquests inputs, totes aquestes idees que se m'han anat traslladant, que se m'han ofert, que se m'han posat sobre la taula, no tingueu cap dubte que les prendrem en compte. Perquè l'Andorra que jo vull, l'Andorra que somio, l'Andorra a la qual aspiro, no tingueu cap dubte que és un país on totes les persones compten. I comptar, així ho entenc jo, en una societat sempre va en una doble direcció. Evidentment, les persones compten en el moment en què els responsables polítics prenem decisions polítiques, especialment quan aquestes decisions poden afectar les seves vides, poden afectar les seves expectatives. Però, quan parlava de la doble direcció, també ho deia en el sentit que, des del meu punt de vista, les persones també compten perquè penso que també tenen una responsabilitat a l'hora d'aportar solucions, a l'hora d'oferir idees, a l'hora d'encapçalar iniciatives. Per tant, si mai aquest camí que iniciem avui plegats arriba a bon port, i jo espero que pugui arribar a bon port, no tingueu cap dubte que tindreu el dret de dir-me, quan em trobeu, quan em veieu, Xavi, aquesta decisió que el teu equip i tu heu pres, aquesta decisió afecta la meva vida, afecta les meves expectatives, afecta la meva família, els meus fills, la meva dona, el meu home. No? Però al mateix temps, també és necessari que tots i cadascun de nosaltres, i no només els responsables polítics, pensem, com us deia, en solucions i en alternatives als problemes que es van plantejant i que segurament també es plantejaran en el futur. Perquè una societat en la qual totes les persones compten també és una societat en la qual totes les persones estan disposades a aportar alguna cosa. I quan parlo d'un camí compartit, de fet, també parlo d'això. Hauré d'anar bevent una mica d'aigua, perquè si no...
Mireu, tothom destaca de mi aquests dies la meva joventut. Avui, de fet, les persones que m'han precedit en la paraula han parlat d'una nova generació, han parlat d'una necessitat de renovació. Per tant, potser us semblarà estrany que avui aquí comenci fent referència als meus padrins, no? Els meus padrins van néixer a Cal Sucarana d'Engordany, a Cal Quim de Dolça de Santa Coloma, en un poblet d'Andalusia, de la província d'Almeria, i a Cal Ferrero d'Escaldes. I avui penso en ells, i en vull parlar, perquè representen, d'alguna manera, els fonaments de l'Andorra que tots coneixem, no? Unes famílies de pagesos que van saber preservar i rendibilitzar el patrimoni familiar amb molt esforç i amb molts estalvis, també una família immigrant que va arribar a Andorra als anys 30 per treballar a la central hidroelèctrica de Fassa, i també la cavalera d'una casa modesta que va saber aprofitar el gran boom comercial de la segona meitat del segle XX. I jo em pregunto, i avui també vull preguntar-me amb vosaltres, no? Per què aquella Andorra es va fer gran i va créixer tan de pressa, aquella Andorra de la segona meitat del segle XX? Molts ens diuen, i segurament amb encert, que va ser per la situació d'Andorra entre França i Espanya en un moment històric determinat, o que va ser també pel gran creixement que va experimentar l'economia europea durant la segona meitat del segle XX. Com us deia, segurament això són raonaments molt encertats. Però, des del meu punt de vista, crec que Andorra també es va fer gran en aquell moment, perquè en aquell moment tothom comptava. Tothom podia aportar alguna cosa, i no només podia aportar alguna cosa, sinó que tothom, de fet, aportava alguna cosa, no? És evident que hi havia moltes menys estructures socials que ara, molts menys serveis públics, moltes menys infraestructures, però hi havia un somni, hi havia una visió, hi havia un projecte de país compartit, hi havia com una mena de voluntat i d'identitat que ni tan sols calia fer-la explícita, no? Perquè tothom se'n sentia a part. Per això és molt important que treballem avui també, i gairebé diria especialment avui, per aquesta Andorra inclusiva que ens han llegat els nostres padrins. És un llegat que penso que no és un bé adquirit, no és un bé adquirit permanentment, i per tant crec que no només ara, sinó en el futur, haurem de seguir treballant molt fermament per aquesta Andorra inclusiva. I la inclusió no consisteix, des del meu punt de vista, només en ajudar les persones amb dificultat. No significa incloure només aquells col·lectius que per raons diverses han estat històricament exclosos. Per mi, mireu el que us diré, la inclusió comença fins i tot quan es parla d'economia. Perquè en el teixit econòmic del nostre país, jo també entenc que tothom ha de trobar-hi el seu lloc, que tothom compta, aquesta idea que us deia abans, no? I que tothom també ha d'aportar-hi alguna cosa. En els últims anys, en els governs en els quals he tingut l'honor i la responsabilitat de participar, ho deia abans el cap de govern, han estat anys de grans reformes econòmiques. La reforma fiscal, amb tots els nous impostos, els convenis de doble imposició, l'obertura econòmica, la incorporació de totes les noves normes de transparència fiscal i de bona governança financera. Segurament, en 7 o 8 anys, s'han fet les reformes de les quals feia 20 o 30 anys que se'n parlava. I si em pregunteu la meva opinió, us diré que segurament aquestes reformes hagués estat molt millor fer-les pausadament al llarg de 20 o 30 anys. Però també és veritat que les circumstàncies eren les que eren i que no teníem cap altra alternativa que fer-les de forma accelerada, pels motius doncs, que abans el Toni, el cap de govern, us ha explicat molt bé. Però quan dic que hagués estat millor fer-les pausadament, ho dic perquè en certa forma tothom se les hauria pogut fer seves, tothom s'hauria pogut anar adaptant a poc aquestes normes, no? Ara, però, també és veritat que aquestes grans reformes econòmiques ja estan fetes, no? I per tant entenc que durant la propera legislatura, durant els propers anys, ja no caldran canvis substancials, no? I per això crec que a partir d'ara, crec que una de les assignatures importants de la propera legislatura haurà de ser concentrar-se en ajudar el nostre teixit empresarial a trobar el seu lloc en aquest nou model econòmic, i no només a trobar-hi el seu lloc, sinó a fer-se seu aquest nou model econòmic. Perquè no n'hi ha prou de
ser un país pròsper. Evidentment és molt important ser un país pròsper, però no n'hi ha prou. No n'hi ha prou de dir creix el producte interior brut, creix la renda per càpita i per tant tot va bé. Jo penso que no n'hi ha prou. Evidentment és molt important i a mi m'interessa molt que aquest país creixi, però també és molt important una altra variable, que és saber com creix el nostre país. No? Per tant, per fer-ho de forma gràfica i per donar alguns exemples concrets, a mi, per exemple, quan dic que m'interessa saber com creix un país, ho dic perquè m'interessa, per exemple, que aquell petit comerciant que dona servei i dona vida al centre històric d'alguna de les nostres parròquies, m'interessa que es continuï guanyant la vida. O m'interessa, per exemple, que la seva filla, que és professional liberal, que va estudiar a Barcelona o que va estudiar a Toulouse, tingui oportunitats i li vagin bé les coses. També m'interessa, per exemple, que aquelles empreses que porten dècades aportant riquesa i creant llocs de treball al nostre país trobin el seu lloc en aquesta nova realitat. O m'interessa també, òbviament, que aquella empresa internacional que ha decidit instal·lar-se a Andorra pugui continuar confiant en aquest país, confiant en aquest país com un país seriós, com un país estable i com un país que li atorgui seguretat jurídica. I com no, m'interessa particularment que els treballadors d'aquestes empreses o de qualsevol altra empresa del nostre país es continuïn sentint partícips d'un projecte compartit i d'un projecte que, en certa forma, els permeti prosperar econòmicament i socialment des d'un punt de vista real. No? La inclusió, amigues i amics, i ho he intentat explicar, també té una dimensió econòmica. I crec que hem de ser tots conscients que si volem preservar els vincles cívics al nostre país, cal que el progrés econòmic i el progrés social sempre siguin equilibrats i vagin de la mà. Per això, al costat de tota la política d'obertura i d'atracció de la inversió estrangera que s'ha fet i que penso que s'ha de continuar fent, i també al costat de l'impuls de la diversificació de l'economia, que ha estat i que evidentment continuarà sent molt necessària, crec que també hem de posar l'èmfasi en la propera legislatura en plans d'acció concrets adreçats al nostre teixit empresarial, adreçats al nostre sector, als nostres sectors econòmics tradicionals. No? Per exemple, mesures concretes destinades al sector del comerç minorista, que està patint particularment en aquests moments, no? Com a conseqüència d'un canvi de model que transcendeix les nostres fronteres. O mesures concretes en benefici del sector de la construcció dels treballs públics, que ha patit molt també en un determinat moment, tot i que evidentment ara han vingut temps millors per a aquest sector. També mesures concretes per a un sector importantíssim de la nostra economia, que hem de saber preservar i consolidar. Em refereixo al sector turístic. I també mesures concretes per al sector financer, que sabeu que també està transitant cap a un nou camí, cap a una nova etapa, i des del govern haurem d'acompanyar aquestes institucions del servei financer. No? I també penso que totes aquestes mesures concretes, en certa forma hi haurà d'haver una idea transversal, que és posar-hi sempre l'accent en el foment de l'emprenedoria. L'emprenedoria és absolutament necessària, és cabdal, i també està molt orientada precisament a donar un cop de mà als joves, als quals apel·lava tant el cap de govern com la Maria, com la Conxita. Per resumir una mica aquesta idea que us estava explicant, i dir-ho d'una forma una mica gràfica, crec que després de 8 anys de posar ordre a la casa, crec que el Toni ha fet servir aquesta expressió, ha arribat el moment que entre tots diguem i decidim com ens convé que sigui aquesta casa. No? Com fem que aquesta casa que hem construït entre tots acabi sent realment confortables per tots nosaltres i que això tampoc signifiqui que deixi de ser atractiva per a les persones que venen de fora. No? Jo crec que aquest ha de ser una mica el leitmotiv d'aquestes mesures de suport i aquestes mesures d'acompanyament que haurem d'implementar durant la propera legislatura. Deia que en els últims anys s'han fet les grans reformes econòmiques que portaven molts anys pendents de fer. No? Però és veritat que encara hi ha una qüestió
què quedarà pendent quan acabi aquesta legislatura. És una qüestió molt important. De fet, n'han parlat molt en els comitès parroquials on he anat les darreres setmanes. I és la relació que Andorra ha de tenir amb la Unió Europea. Estic segur, a més, que d'aquesta qüestió en parlarem moltíssim durant els mesos que vindrà i segurament serà un dels debats clau de la propera contesa electoral. Per dir-ho d'entrada, tots i totes crec que sabeu que no estem parlant, que no hem parlat mai, en el cas d'Andorra, de ser un estat membre de la Unió Europea, sinó que nosaltres el que aspirem és a participar del mercat interior europeu per la via d'un acord d'associació similar al que poden tenir, per exemple, països com Noruega o com Liechtenstein. I us ho diré d'entrada. Al meu entendre, participar d'aquest mercat interior europeu és la clau de volta que li falta al nou model econòmic i social d'Andorra. I crec que és la clau de volta per diversos motius que us intentaré explicar. No? Perquè penso que pertany a aquest mercat interior europeu, en primer lloc és el que permetrà que els nostres empresaris i els nostres professionals puguin treballar des d'Andorra al món. Sabeu que ara això és molt difícil. També aquest mercat interior europeu, o el fet de pertànyer a aquest mercat interior europeu, és el que en certa forma obrirà també nous horitzons als nostres joves. No? Sense haver, per exemple, de renunciar, com han de fer a vegades, al passaport andorrà, o sense haver d'accedir d'amagat i contravenint la Constitució a la doble nacionalitat. Això ja no serà necessari un cop pertanyem a aquest mercat interior europeu. L'acord d'associació, d'altra banda, també penso que donarà una etiqueta de qualitat als productes i als serveis que es fan d'Andorra i que es presten des d'Andorra. I a més, no hi ha dubte que donarà seguretat jurídica i donarà facilitats als inversors i, per tant, en certa forma, també facilitarà que arribi més inversió estrangera de valor afegit i de qualitat. Una inversió que, com sabeu, doncs, anhelem o tots aspirem a poder-la rebre en major quantia en el futur. Sovint ens trobem, us trobeu molts de vosaltres, en dificultats quan aneu fora per explicar el que és Andorra. I explicar el que és Andorra, no en tingueu cap dubte, és molt més fàcil si pertanys al mercat interior europeu, que és un espai homologable i conegut a tots els països del món, que des de fora del mercat interior europeu. I per tant penso que d'entrada no hem de renunciar a tots aquests avantatges que us he esmentat. No? Però també us dic amb la mateixa claredat que de la mateixa manera que hem d'aspirar a aconseguir aquests avantatges, no pot ser a qualsevol preu. I és per aquest motiu, ho vaig dir fa unes setmanes, precisament el dia que vaig acceptar d'encapçalar aquesta candidatura, i ho reitero i ho reiteraré tantes vegades com calgui, penso que hem de negociar amb calma, penso que hem de negociar amb reflexió i penso que hem de negociar tenint sempre molt i molt present quines són les nostres línies vermelles. Per donar un exemple, una qüestió clau en la qual haurem de ser molt ferms en aquesta negociació és pel que fa a la lliure circulació de persones. Mireu, he estat ministre d'Interior durant gairebé 7 anys. I sé de què parlo. No és el mateix que els 70.000 habitants d'Andorra es moguin i s'instal·lin lliurement en un espai com és la Unió Europea de 500 milions d'habitants que al revés. Que 500 milions d'habitants d'aquest espai europeu es moguin i s'instal·lin lliurement en un espai reduït de 70.000 habitants com és Andorra. Això no és el mateix ara i és una evidència que no serà mai el mateix. No? I ho sabem tant nosaltres i penso que també ho sap la Unió Europea. Per tant, en qualsevol escenari, l'acord d'associació, des del meu punt de vista, haurà de preveure que Andorra sigui capaç de controlar els seus fluxos migratoris. I si no ho aconseguim, tot i que ja us dic ara que penso que ho aconseguirem, però si no ho aconseguim, també des del meu punt de vista he de dir que no hi haurà bon acord d'associació per al nostre país. Però també us dic que crec que no ens hem de posar la bena abans de la ferida. Fins ara, malgrat algunes formacions polítiques volen fer entendre o fins i tot diuen explícitament el contrari, el govern
només ha estat negociant una de les quatre llibertats comunitàries. De fet, és la lliure circulació de mercaderies. Ni tan sols hem començat a negociar des d'un punt de vista concret aquesta lliure circulació de persones a la qual em referia tot just fa un moment. Per tant, per repetir-ho, només hem negociat fins al moment la lliure circulació de mercaderies. I crec, sense triomfalismes, crec que podem dir que l'acord parcial assolit pel que fa a aquesta lliure circulació de mercaderies és bo. Diria més, és molt bo. D'una banda, i crec que avui és important explicar-ho, perquè molts de vosaltres a vegades ens reclameu que hem de ser més transparents i us hem de donar més informació al tomb de la qüestió de l'aproximació a la Unió Europea. I per tant, doncs, encara que m'allargui una mica, penso que és important que avui us ho expliqui. Per què crec que l'acord parcial assolit pel que fa a la lliure circulació de mercaderies és molt bo? Doncs mireu, perquè d'una banda hem aconseguit un període transitori per al tabac que no entrarà en unió duanera plena fins que hagin transcorregut 30 anys des de l'entrada en vigor de l'acord d'associació. I aquest període transitori de 30 anys és el període transitori més llarg que ha donat mai la Unió Europea a un país tercer. Però no només això. A banda d'aquest període transitori de 30 anys, hem aconseguit una cosa molt important, que és mantenir les nostres franquícies comercials. Unes franquícies comercials, que també penso que és important avui dir-ho, són tres vegades més altes que les que ha atorgat mai la Unió Europea a un país tercer. Per tant, crec que no podem dir, sense ser una mica injustos, que aquest acord és un mal acord. Com a mínim, aquest acord parcial assolit fins a la data. I també us he de dir que tot això no s'ha aconseguit perquè sí. Això s'ha aconseguit fent valdre les nostres raons. S'ha aconseguit exposant els nostres arguments, seient sempre i en tot moment a la taula de negociacions. Ara bé, seure no vol dir no ser ferm, no estar convençut de la raó que tenim nosaltres, no? I després d'haver fet també el necessari perquè el nostre país sigui comprès i sigui respectat. Jo crec que tot plegat ha fet possible que assolíssim aquest acord parcial que des del meu punt de vista, ho reitero i no vull ser triomfalista, crec que podem considerar que és molt bo. Aquest acord garanteix que el sector del tabac, tant els agricultors com els ramaders, es puguin transformar al llarg d'aquest període transitori de 30 anys al qual em referia. I no ens equivoquem, durant aquests anys, igualment, aquest sector del tabac s'hagués hagut de transformar igualment, perquè és una evidència, és un factor que va més enllà de les nostres fronteres. El consum de tabac a nivell mundial disminueix cada any en un 30%, per tant, en un 3%, perdó. Per tant, 3% anyal a 30 anys, els comptes es fan molt ràpid, no? I per tant, doncs, amb independència d'aquest període transitori, com deia, és una evidència que el sector del tabac igualment s'hagués hagut de reconvertir al nostre país. I això no vol dir que després d'aquests 30 anys deixem de banda el nostre sector agrícola. Ben al contrari, jo sóc dels que penso, sóc dels que defenso i seguiré defensant que els diners que el sector agrícola rep, ara de manera indirecta del govern per conrear tabac, són diners que igualment els haurem de destinar directament, per exemple, per produir altres productes agrícoles de qualitat, productes agrícoles artesanals, ecològics, etc. No? Perquè una Andorra on totes les persones compten, reprenent aquesta idea que us deia abans, també ha d'incloure el més tradicional dels seus sectors, com és el sector agrícola i ramader. Us deia que per mi la inclusió té una dimensió econòmica, però evidentment també té una dimensió social. En els últims 3 anys, des que sóc ministre d'Afers Socials, m'he esforçat per fer una política social centrada en les persones i centrada sobretot en les capacitats d'aquestes persones. Algú podria pensar que fer política social consisteix a repartir diners només, donar ajuts a aquest col·lectiu, donar ajuts a aquest altre col·lectiu. De fet, hi ha algun partit polític que legítimament defensa aquesta idea i que, a més, no només defensa aquesta idea, sinó que, ho dic una vegada més, legítimament considera que els ajuts s'han de donar per igual a tothom.
amb independència de si els necessiten des d'un punt de vista de capacitat econòmica o no. Jo no penso així. Per mi, una bona política social consisteix a donar eines a aquelles persones que tenen algun tipus de dificultat i, sobretot, consisteix a fer possible que aquestes persones tinguin un lloc actiu en la nostra societat. Perquè durant aquests 3 anys, m'hi referia abans, us asseguro que he pogut veure, i segurament moltes d'aquestes persones estan avui presents aquí, he pogut veure moltes persones que travessen dificultats econòmiques, que estan en una situació de precarietat o d'exclusió. I us puc garantir que gairebé unànimement aquestes persones que perceben ajuts el que preferirien és tenir feina, tenir una activitat i no haver de percebre ajuts. Molt sovint es parla del repte de la sostenibilitat i es fa en un doble sentit, no? La sostenibilitat mediambiental, de la qual sembla que per fi doncs, tots anem agafant consciència, i també es parla, evidentment, de la sostenibilitat econòmica. Però des del meu punt de vista, un país també ha de ser sostenible des del punt de vista social. Perquè si l'economia funciona, però ho fa a base de precarietat i exclusió, crec que la factura que entre tots acabem pagant acaba sent molt cara, no? I la paradoxa és que fins i tot quan l'economia creix, com està succeint a hores d'ara a Andorra, hi ha un risc de generar exclusió social. Ho veiem, no només a Andorra, a altres països també, però ho veiem a Andorra, actualment amb el problema de l'habitatge. A Andorra, la recuperació econòmica va lligada a una manca d'habitatge de lloguer i això, evidentment, doncs, fa que hi hagi un increment important dels preus de lloguer. Per tant, la meva reflexió és la següent. De poc serveix que creixi l'economia, de poc serveix que creixi el salari mitjà, de poc serveix que haguem fet durant aquests últims anys tots els esforços que hem fet per incrementar el salari mínim més enllà de l'IPC, si veus que cada cop hi ha més persones que no poden fer front als lloguers, no? Però al mateix temps, i us ho diré molt clar, al mateix temps jo tinc l'obligació de ser realista i sincer amb vosaltres. I jo no us diré mai que solucionaré el problema de la manca de lloguer del dia a l'endemà, o no us diré que faré abaixar del dia a l'endemà els preus de lloguer. No us ho diré. Ja sé que a molta gent això no els agrada sentir-ho, però no us ho diré perquè el govern no està en disposició de fer-ho. El govern, malgrat hi hagi molta gent que no els agradi sentir-ho, no té una vareta màgica per resoldre segons quins problemes. I ja us dic ara que ni ara, en aquest moment, ni si un dia sóc de cap de govern, jo no faltaré mai a la veritat. Algú des de l'oposició diu poseu un topall màxim al lloguer dels pisos i així resolem tota la problemàtica. Mireu, ja sé que aquesta mesura pot semblar molt cridanera i segur que té molta acceptació entre els nostres conciutadans, però també penso que hem d'explicar què succeeix quan s'adopten mesures d'aquesta naturalesa. Sabeu què ha passat als llocs on això s'ha fet? Mireu, a París, per exemple, això es va fer no fa gaire temps. Doncs ha passat ni més ni menys que en un termini de dos o tres anys, entre un 15 i un 20% del parc immobiliari de lloguer de París ha desaparegut completament, perquè els propietaris ja no volien llogar el seu pis. I el remei, al final el remei ha estat pitjor que la malaltia, no? Per tant, jo crec que hem de defugir d'aquest tipus de mesures curtterministes, molt atractives, però que al mateix temps, com deia abans, fan que el remei sigui pitjor que la malaltia. Nosaltres, el que hem fet en aquesta matèria i el que seguirem fent és tot un seguit de mesures que el que pretenen és incrementar l'oferta d'habitatge de lloguer. Perquè no ens enganyem, el problema d'increment desorbitat en alguns casos dels preus de lloguer, perquè tampoc succeeix en tots els casos, però és veritat que en alguns casos això passa, deriva d'un fet molt concret, que és la manca d'habitatge de lloguer suficient al nostre país, tenint en compte que en els últims temps ha incrementat molt la demanda. I per tant, el que hem de fer és aflorar, fer aflorar, a través de nova construcció, a través de rehabilitació, més habitatge de lloguer al nostre país. I també, evidentment, hem d'adoptar mesures, ja n'hem adoptat unes quantes i segurament haurem de continuar fent un al futur, mesures per combatre els pisos turístics il·legals. Perquè entenem doncs, que aquests pisos turístics il·legals també han de tornar al mercat de lloguer residencial. Evidentment,
hem de cuidar el turisme, ho deia abans, és una font imprescindible de riquesa del nostre país. Però el que no pot ser és que determinat tipus de turisme, i especialment un turisme realitzat clandestinament, desplaci els nostres conciutadans. I més enllà de totes les mesures que puguem adoptar per pal·liar aquest problema, crec que avui és important que ho faci, i crec que ho haurem de fer també en els mesos que vindran, que és apel·lar a la consciència dels propietaris. Des d'aquest punt de vista, i crec doncs, que també obtindrem la col·laboració dels comuns en aquest sentit, penso que hem de donar incentius fiscals i incentius urbanístics a aquells propietaris que siguin socialment responsables i que, per tant, no practiquin en el moment en què arriba el termini de venciment d'un contracte d'arrendament, no apliquin increments exagerats o desorbitats dels preus de lloguer. I, evidentment, també crec que haurem d'implementar un programa d'ajuts específic per a aquelles persones que de cop es troben que pagaven un lloguer de 500 o 600 euros i que el propietari del seu habitatge els hi apuja el lloguer fins a 1.200 euros i, per tant, el que passa doncs, és que no poden arribar a final de mes i es troben completament escanyats. Permeteu-me que torni un moment a la qüestió de la dimensió social de la inclusió. Molt sovint, quan parlem d'inclusió, ens adrecem a col·lectius molt concrets, molt específics, les persones amb discapacitat, la gent gran, la infància amb risc, el col·lectiu LGTBIQ. Tots aquests col·lectius, evidentment, són molt importants i és per aquest motiu que crec que els hem tingut molt en compte els darrers anys i crec que, evidentment, hem de seguir tenint-los en compte. Però la nostra societat, com la de qualsevol altre país, continua tenint un repte d'inclusió d'un abast més gran. I dic d'un abast més gran perquè és el repte de respectar plenament i efectivament els drets de la meitat de la població, que són les dones. Tot i que a la llei i sobre el paper la discriminació per raó de sexe està erradicada, tots sabem que això no és així a la realitat. Sense anar més lluny, en l'àmbit laboral encara es produeixen moltes situacions de discriminació. I és una discriminació que no només podrem solucionar a través de lleis i de reglaments, que evidentment n'hem fet. Abans el cap de govern parlava de la llei d'igualtat i n'haurem de seguir fent. Estem treballant, per exemple, la llei d'igualtat efectiva entre dones i homes. Però no només ens podem limitar les lleis i els reglaments. Crec que hem d'incidir en una acció directa, en una acció incentivadora. I a més, evidentment, cal fer una feina pedagògica constant que comença a les escoles però que no pot acabar a les escoles i que ha de continuar durant tot el llarg de la vida de les persones. La qüestió dels drets de les dones, a més, i a banda del que he dit, presenta al nostre país una particularitat que crec que avui no podem defugir, no? I que no vull defugir. I és el fet que l'avortament sigui considerat un delicte. Com sabeu, aquesta qüestió deriva de la protecció plena i en totes les seves fases del dret a la vida que fa la nostra Constitució. I aquest redactat de la Constitució no és casual i deriva també de l'estructura del coprincipat. I això vol dir que qualsevol debat que es vulgui tenir al tomb de la despenalització de l'avortament, que evidentment es pot tenir, s'ha de tenir, en una societat democràtica com la nostra es pot dialogar i es pot debatre de tot i per tant també podem parlar de la despenalització de l'avortament. Però també és cert que a mi em sembla que és enganyós aïllar aquest debat i no associar-lo amb un altre debat que també és molt important i que es connexa, que és el debat sobre el model d'Estat. Si ens demaneu a molts dels que estem avui presents aquí si estem a favor de despenalitzar l'avortament en els tres supòsits bàsics, segurament molts de nosaltres us diríem que sí. I si em demaneu si em sembla que aquesta qüestió és rellevant per als drets de les dones, evidentment també us diré que sí, que em sembla que és una qüestió rellevant pels drets de les dones. Però, dit això, jo crec que tampoc podem obviar, i qui ho obvii crec que està enganyant a la ciutadania, que despenalitzar l'avortament
significa, primer, modificar la Constitució. I després, sense cap mena de dubte, perquè se'ns ha fet saber així, significa renunciar al coprincipat. El copríncep episcopal i el copríncep francès, que com bé sabeu són el nostre cap d'estat únic i indivisible. I per tant, jo, que sóc un ferm i un defensor convençut dels drets de les dones, també em trobo que sóc partidari de conservar el copríncipat parlamentari tal com el coneixem, amb el copríncep episcopal i amb el copríncep francès. I no en sóc partidari per una qüestió merament estètica, sóc partidari de mantenir el copríncipat tal com el coneixem per una raó, si em permeteu, molt pragmàtica, no? I és que el copríncipat ha aportat, aporta i seguirà aportant moltíssim al nostre país. No tingueu cap dubte que el coprincipat, com a règim institucional, tal com el coneixem, i repeteixo, amb el copríncep episcopal i amb el copríncep francès, són la garantia de la nostra sobirania i, per tant, també són la garantia de la nostra independència. I us puc donar també, si voleu, des d'un punt de vista pragmàtic, exemples molt concrets de per què penso que el coprincipat, el manteniment del coprincipat és imprescindible. Mireu, jo estic segur que sense coprincipat avui en dia Andorra no tindria convenis de doble imposició. Estic segur també, abans em referia a la Unió Europea, estic segur que les negociacions amb la Unió Europea serien molt més dures i continuarien sent molt més dures del que són actualment. Estic segur també que sense el coprincipat la crisi financera que vam viure ara farà 4 anys hagués estat molt més traumàtica, no en tingueu cap dubte. I evidentment també sense el coprincipat no tindríem els 3 sistemes educatius gratuïts i de lliure accés que tenim avui en dia. I això només per citar alguns exemples. Però vaig una mica més enllà, perquè si portem la reflexió a un terreny més ampli, també he de dir, i crec que no se us escaparà, que cada cop vivim en un món més globalitzat, no? I aquest món cada cop més globalitzat es regeix, ens agradi o no, per regles cada cop més estrictes, cada cop més extenses, que fan els països que són més grans i més forts. I Andorra, malauradament, no pertany a aquest grup de països grans i forts, i entenc doncs, que no hi pertanyarem mai, no? Perquè en certa forma doncs, la nostra dimensió poblacional, la nostra dimensió territorial, la nostra idiosincràsia fa que som el que som i, per tant, no farem mai part del club de països poderosos, no? Però aquesta realitat, que evidentment no és especialment favorable als interessos d'Andorra, crec que precisament es veu força compensada pel coprincipat. Perquè el fet de que els nostres caps d'estat, que alhora representin països o institucions que són més poderoses, el que ens permet és donar-nos una via d'accés més directe, per exemple, als nostres països veïns, que si no, no tindríem, i també ens facilita molt la interlocució amb les institucions europees, per exemple, en la negociació de l'acord d'associació. Però, malgrat tot això, tampoc em resigno a quedar-me de braços plegats i a pensar que estem en un carreró sense sortida en la garantia dels drets de les dones, no? Perquè també penso que no és de rebut deixar cap dona desatesa. I per això, malgrat tot el que us he dit, crec que durant la propera legislatura haurem de fer un pas més, haurem de fer un pas suplementari en la defensa dels drets de les dones. I aquesta afirmació que us faig no és una afirmació buida de contingut, perquè crec que aquest pas més al qual al·ludia s'haurà de traduir durant la propera legislatura en la creació, crec que ha estat una proposta ben rebuda en els comitès parroquials, en la creació, i no només en la creació, en la posada en marxa efectiva d'un servei públic, un servei públic específic, que doni suport mèdic, que doni suport psicològic i que doni suport social a aquelles dones que es troben en una situació d'embaràs no desitjat. Perquè, ho deia l'altre dia el Consell General en resposta a una pregunta parlamentària, un professional mèdic que atén al nostre país una dona que està determinada a avortar,
i li diu: miri, jo li recomano que vostè vagi a aquesta clínica de Tolosa o a aquesta clínica de Barcelona, que no li faran de forma clandestina, que li faran respectant la seva salut i la seva dignitat, aquest professional mèdic no està cometent cap delicte a Andorra. I, òbviament, aquella dona que es desplaça a Barcelona, que es desplaça a Tolosa per practicar-li un avortament, tampoc està cometent cap delicte a ulls d'Andorra, no? Però crec que des d'Andorra cal que donem informació i cal que donem molta més seguretat jurídica a aquestes dones i a aquests professionals. I crec que això ho podrem aconseguir a través d'aquest servei públic, multidisciplinari, que realment presti un servei transversal i un servei complet a les dones que es troben en aquesta situació. Se m'acaba l'aigua, eh? Amigues i amics, he dit fa un moment que la sostenibilitat té una dimensió triple: econòmica, social i mediambiental. He parlat d'economia, he parlat d'afers socials i crec que cal parlar una mica, perquè sé que m'estic allargant i no em vull fer pesat, però crec que hem de parlar una mica de medi ambient. Fa un parell de dècades la qüestió del medi ambient sempre quedava relegada en un últim lloc, en els programes polítics i en l'acció de govern. I ara, en canvi, s'ha convertit en una qüestió central. I això és perquè hem pres consciència entre tots que el nostre futur serà sostenible des d'un punt de vista mediambiental o no serà. I perquè ens hem adonat també que quan parlem de sobirania, la sobirania energètica és gairebé tan important com la sobirania política. I a Andorra, aquestes dues qüestions, sobirania energètica i sobirania política, penso que van molt de la mà. Crec, també amb humilitat i sense triomfalismes, però crec que en aquesta última legislatura hem donat un impuls sense precedents en el nostre país a la transformació del model energètic. I ens hem marcat un pla molt ambiciós per als propers anys, que crec que marcarà també l'agenda de la propera legislatura, per reduir la nostra dependència energètica de l'exterior, per augmentar l'energia que produïm de fonts renovables i també, evidentment, a escala andorrana, limitar l'emissió de gasos d'efecte hivernacle. A més, el nostre medi ambient, la nostra natura, crec que és una part indestriable de la nostra identitat. Segurament, si em preguntessin a mi, si us preguntessin a vosaltres, què fa que Andorra sigui Andorra? Segurament, tots nosaltres, en primer lloc, diríem la seva gent, no? Això és el que fa que Andorra sigui Andorra. Però si anéssim una mica més enllà, crec que molts de nosaltres coincidiríem amb tres altres elements. D'una banda, evidentment, les nostres institucions, m'hi he referit abans, per exemple, al Coprincipat, però no només al Coprincipat, al govern, al Consell General, als comuns. També el nostre medi natural, com a segon element, i un tercer element, que és el nostre patrimoni cultural. Per això era important, i crec que ho hem fet durant aquesta legislatura, donar un ús a edificis emblemàtics com l'Hotel Rosaleda o Ràdio Andorra, en lloc de veure com es deterioraven a poc a poc sense que ningú hi fes res. I per això també penso que una assignatura de la propera legislatura, una assignatura inajornable, serà donar per fi un impuls definitiu al Museu Nacional. No un Museu Nacional concebut com els museus eren antigament, i tampoc pensant en fer un edifici faraònic, en què sigui més important fins i tot el continent que el contingut. No. Jo penso en el Museu Nacional més aviat com una eina efectiva que serveixi per explicar el que som, per explicar d'on venim i sobretot també per explicar cap a on ens projectem. Amigues i amics, quan dic que vull una Andorra on totes les persones comptin, us ben asseguro que no ho dic com un simple eslògan electoral. Ho dic perquè sé, històricament i actualment, que quan aquest país ha avançat, sempre ho ha fet
des de la inclusió i des de la cohesió. I jo crec que ho he demostrat aquests últims 7 anys en què he estat ministre. Jo entenc la política i vull continuar entenent la política com la recerca de l'equilibri i la recerca de la unitat. Mireu, n'hi haurà d'altres al llarg dels mesos que vindran, no en tingueu cap dubte, que intentaran treure molt rèdit de la divisió, simplement perquè viuen de la divisió. De la divisió entre classes socials diferents, entre orígens diversos, entre creences o ideologies diferents, entre treballadors del sector públic i entre treballadors del sector privat. Però a mi, ja us dic ara que no m'hi trobaran, perquè a mi no m'interessa fomentar ni les divisions ni els enfrontaments. I crec que aquesta sala plural d'avui justament demostra que avui hi ha unitat i hi ha cohesió. Em temo també que venen mesos on se'ns voldrà fer caure en l'enfrontament, on qui més cridi creurà tenir més raó, on evidentment, ho hem vist els últims anys i segurament ho continuarem veient, el descrèdit i la difamació seran un argument recurrent. Ja us dic ara que jo no hi cauré, en aquest terreny. I si m'ho permeteu, us demano que vosaltres tampoc hi caieu. Evidentment, en política, i no només en política, més enllà de la política, podem discrepar. No només podem discrepar, crec que hem de discrepar. És sa, en una democràcia consolidada com l'andorrana, que discrepem. És sa també que puguem expressar i debatre el tomb d'opinions diferents. Però el que no podem fer, i malauradament s'ha fet massa aquests últims anys, és fer el joc de qui només vol malmetre Andorra. Per tant, ja us dic ara que davant d'atacs personals jo no entraré en el joc d'haver-me de justificar constantment. Però sapigueu també, els que esteu aquí i els que no heu vingut avui també, que sempre estaré disposat a fer-vos els aclariments i a donar-vos les explicacions que em demaneu i que em reclameu. De la mateixa manera, sempre estaré disposat a reconèixer els errors que hem comès durant els anys que hem governat, els errors que he comès en primera persona, perquè evidentment també n'he comès. Perquè, a diferència d'altres polítics que veiem a vegades en altres països, jo no entenc l'autocrítica com una mostra de feblesa, no? Jo entenc que l'autocrítica és absolutament necessària perquè és el primer pas precisament per no repetir els errors comesos i poder millorar l'acció de govern en el futur. D'altra banda, en la història del nostre país, en les grans qüestions d'Estat, crec que el consens ha estat imprescindible, no? I també tingueu clar que si un dia sóc cap de govern, jo no només treballaré per mantenir aquest consens, sinó que a més treballaré cada dia per ampliar-lo tant com sigui possible. Però des del meu punt de vista, la millor manera de buscar el consens és des de l'opció política que encarnem. Abans s'hi referia la Conxita, no? Des d'una opció política de centre reformista, i és per aquest motiu que jo he acceptat de ser el candidat de Demòcrates. Perquè des d'aquesta opció política, nosaltres sabem que a vegades cal ser conservadors. Perquè és evident que Andorra té molt bones coses a conservar. I també és veritat que la millor forma de conservar-les sovint és saber-les, fer evolucionar i adaptar els canvis. Però també sabem que a vegades cal ser progressistes, perquè ho he dit abans i crec que ho he intentat justificar, el creixement ha de ser sempre sostenible i inclusiu. Però també és cert que el progrés no s'aconsegueix mai amb canvis radicals, amb improvisacions o amb ruptures de les nostres arrels. En tot cas, jo no ho veig així, no? Sinó que ho entenc més aviat al contrari, no? Entenc que s'aconsegueix més aviat a través de reformes que siguin reformes assenyades i reformes equilibrades. Però perquè el consens sigui sincer i autèntic, cal la implicació de tothom. I és per això que us deia que aquest acte d'avui
no l'entenc, ni molt menys com la culminació d'una etapa, sinó com l'inici d'un camí. Un camí que vull que recorrem plegats. Deixo les fitxes per acabar. Mireu, amb aquesta mitja hora llarga de Parlament he volgut donar algunes idees fonamentals de la meva visió del país i del nostre projecte. Però abans d'acabar, si m'ho permeteu, sí que us demano que abans d'anar a casa, o us faig anar a casa, en certa forma, amb deures pendents. No? Perquè el projecte que volem per al futur del nostre país crec que l'hem d'acabar de definir entre tots. I és per aquest motiu que des de Demòcrates ja hem posat en marxa una bústia de correu electrònic on tots i cadascun de vosaltres podeu fer arribar els vostres suggeriments i també sapigueu que properament celebrarem una sèrie de taules de treball on els militants, on els simpatitzants podreu també doncs, participar-hi, aportar les vostres idees, les vostres propostes i, evidentment, totes elles seran molt benvingudes. Tindré també en els propers mesos l'oportunitat de reunir-me amb molts de vosaltres. Evidentment, avui això serà difícil, no? No sé, el Toni ha dit fa un moment que eren gairebé 1.000 persones, no sé si n'hi ha tantes, però en tot cas, evidentment, avui serà molt i molt difícil que pugui conversar amb tots i cadascun de vosaltres. Però sapigueu que tenim molts mesos per endavant i també durant aquests mesos em veuré amb tots els representants de la societat civil. I evidentment, més enllà de les trobades personals, sabeu que sempre estic a la vostra disposició per qualsevol conducte que sigui. Conclouré dient que el camí que tots plegats recorrerem tinc molt clar que no serà fàcil. No? I és per aquest motiu que jo necessito molt la vostra ajuda. Si creieu que val la pena construir una Andorra on, com he dit abans, totes les persones comptin. No? Una Andorra on l'economia creixi donant oportunitats a tothom i una Andorra que trobi el seu lloc en un món global però que tampoc perdi la seva essència, jo crec que si creieu en aquest país i en aquest projecte, tingueu molt clar que jo compto amb vosaltres. Aquesta nit vosaltres em veieu sol en aquest escenari. Bueno, m'acompanya algú més, però estic gairebé sol. Però també tingueu clar que jo des d'aquí us veig a totes i a tots. I sento, ho he sentit des del principi, no? El vostre suport, la vostra energia. I per tant, aquesta nit tinc més clar que mai que puc comptar amb vosaltres per aportar idees i per defensar aquest projecte compartit que n'estic convençut construirem junts a partir d'ara. Des de la il·lusió, des de la humilitat i des de l'estima Andorra. Moltes gràcies i visca Andorra.